Conferència sobre David Verdaguer, en Jacint Verdaguer, no sé, ja veurem el que ens faran. Si ens ho vols explicar més o menys, doncs ens heu dit. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. L'Alba i jo, és que estem molt contents de ser aquí. Sentiu bé? Sí? Parlar de Verdaguer, parlar del nostre poeta nacional és una cosa que sempre ens plau. Allà on ens convida ens hi anem molt de gust. I a més, si és el cas, davant d'un públic sensible, receptiu, amic de la poesia, no sé què és el cas, doncs molt contents de ser aquí. Gràcies a l'associació per convidar-nos, i gràcies també molt especial a Lluís i la Rosa, que ja fa temps que es van posar en contacte amb nosaltres. I la veritat és que ho vam encertar molt dia, faltava molt, però ho vam encertar perquè si haguéssim quedat dimecres passat, que era el final de la Champions, ja no havia acabat anar tan bé. I a més estem a una setmana del 107è aniversari de la mort de Verdaguer, o sigui, també ens havia de ligar una mica amb dates, no? El dia 10 de juny de l'any 1902, 107 anys, Verdaguer va morir a Barcelona als 57 anys, i per tant, mira, també encaixa que ho fem avui, aquesta conferència. Llavors, el que farem, anem seguint el fil de la vida de Verdaguer, posant especial atenció en tot allò que se'l pugui relacionar amb el mar, i simultàniament l'Alba Serra anirà llegint poemes de Verdaguer. I a més, alguns d'aquests poemes els escoltarem musicats per en Josep Coll i per en Jaume Armella. Llavors, per això us hem repartit aquests fulls perquè mentre escoltem les peces, vosaltres ho podreu seguir, i al final, tots plegats, cantarem una manera, la lletra de la qual és d'en Verdaguer i la música és del mestre Bastons. Aquest serà el programa, esperem que tots plegats serà una història agradable, que és el que estem. Si una prova fiable per mostrar la consistència i la solidesa d'un escriptor és que el seu nom i sobretot la seva obra es puguin relacionar i es puguin vincular fàcilment en moltes matèries, hem de dir que Verdaguer és un exemple ben representatiu. Verdaguer el podem associar amb moltes coses. Els títols de la insigne poeta fan referència a mil i un temes, com ara els joves i els grans, la terra i la mar, Jesús i la Verge Maria, les llegendes i les rondalles, la natura i els animals, l'estimació a les persones i a la pàtria catalana. Avui el que farem nosaltres, que dèiem ara a la introducció, el vincularem amb el mar, el relacionem amb el mar. Algú li podria sobtar una mica, li podria estranyar una mica que un home que va néixer a la Plana de Vic, a Folgueroles, a mitjans del segle XIX, doncs se'l pugui vincular de manera tan estreta amb el mar. Doncs nosaltres ens hem proposat demostrar que sí, que és possible, que podem anar resseguint la vida de Verdaguer i que de manera sovintejada el podem relacionar amb el mar. Heus ací unes dades biogràfiques que permeten contextualitzar-lo en el temps i en l'època. Jacint Verdaguer va néixer a Folgueroles el 17 de maig de 1845. Folgueroles del Sameu és un poblet molt petit i molt bonic, hi ha la Plana de Vic. El seu pare, en Pep, era de la masoveria de Torrents, el poble veí de Tavèrnoles. Feia de picapedrer, de paleta i conreava terres. La mare, la Josepa, era de Can Jaume Forner, de Folgueroles. Era una dona molt devota i molt afeccionada als llibres. I no pas casualment va exercir una gran influència en el seu fill Jacint. La família comptava amb gent d'església, amb carrera i masovers benestats. En Cinto era el tercer dels 8 germans, dels quals només en van sobreviure 3. Quan tenia 11 anys deixà l'escola del poble i començà els estudis al seminari de Vic. El jove Cinto era un noiet sa, robust, xorit, espavilat, inquiet, imaginatiu, i aquest esperit el va dur a fer en tan sols 14 anys una escapada per l'Empordà. De fet, més que una inquietud va ser una trapelleria, perquè amb prou feines em va informar els seus pares. La seva mare més o menys sabia alguna cosa d'aquesta escapada que va fer l'Empordà, tan sols 14 anys. El seu pare no sabia res. I el cas és que per Setmana Santa de l'any 1860 va fer aquesta escapada. Verdaguer volia conèixer el mar. Sembla ser, això que deien, que ho va dir la seva mare, li va dir: mare, me'n vaig a veure el mar. Va estar uns quants dies fora, no n'hem acabat de treure l'aigua clara de quants. De Folgueroles a la platja a peu,
dormint de masia a masia allà on podia. Hi ha versions contradictòries, però es diu que quan va arribar a la mar va dir que bonica que és la mar. Doncs ara escoltarem la Fada de Roses, que és un poema molt bonic i molt sensible, que comença precisament així: que bonica que n'és la mar. I és el primer que teniu vosaltres i que ara el podreu seguir. Amb la lluna, les estrelles i en son picabat d'amor, gronxades s'abracen, totes flotant d'infinit. La dolça música presa de parla mirant del cel, l'ocel de la terra. Ahir vespre així, on dormia la maresma, on dormia Català, escuma i arena, los corales a la mar,
L'experiència devia ser molt bonica, però ens imaginem que el seu pare el devia repassar quan va tornar a casa, perquè en el fons era una treballeria. Però el cas és que aquesta experiència devia servir per despertar-li encara més el toquet viatger que ja sostatjava dins seu. Ja veurem, al llarg de la sessió, que Verdaguer és un dels grans viatjants de la Catalunya del segle XIX.